De 7, només hi ha un, però en són molts. El Centre Específic d'Educació a Distància de la Comunitat Valenciana ofereix formació per adults obrint noves oportunitats per reincorporar-te al teu ritme a la teua carrera educativa i també a una educació al llarg de la vida. A la FAPA ens oferim per assessorar-te amb un estudi previ de la teua formació. Així podem orientar-te per aconseguir èxits formatius de la mà dels nostres tutors i de les nostres eines per estudiar a distància. El tiempo lo distribuye uno mismo junto con el propósito hasta donde quiera uno alcanzar, con lo cual la ventaja es máxima. Tenemos todo el material disponible en Internet, uno se fija sus pautas, sus horarios, y lo que hay que ser es constante. Si hay alguien que en este momento está pensando que a lo mejor es muy mayor o que está todo hecho, que no, que para poder aprender no hay edad. Pensa que qualsevol persona amb nosaltres pot superar barreres, adquirir més valentia i ser conscient de les seues possibilitats, que en són moltes. Muchas facilidades las que te ponen aquí. Yo en la EGB nunca había sacado un sobresaliente y de momento en todas las asignaturas que estoy haciendo he sacado en todas sobresaliente. Y eso pues me motiva a decir, ostras, tengo la capacidad de estudiar, sé que puedo estudiar. Integrar a totes les persones, proporcionar noves oportunitats i coneixements és la vessant més social a la nostra formació per adults. És una educació molt personalitzada, molt oberta, molt flexible a les vostres possibilitats i a més amb la intenció que pugueu continuar altres estudis i altres formacions. Vas a vindre, t'anem a acompanyar, t'anem a orientar, anem a treballar conjuntament, de tal manera que tu no vas a... l'esforç que vas a fer serà un esforç posteriorment recompensat acadèmicament a través d'una avaluació formativa, una avaluació que tingui en compte les teues circumstàncies, les teues actituds i la teua manera de treballar. El ventall de l'oferta formativa és clau per integrar estrangers a la nostra societat. Formar persones és la nostra finalitat. El nostre objectiu per a aquestes persones és aconseguir que després, en la seva vida normal, puguen efectuar qualsevol tipus d'activitat o de tràmit administratiu o no, amb el castellà que han après amb nosaltres. Podrien continuar estudiant amb nosaltres a distància des de graduat en secundària, passant per batxillerat, els cicles formatius, tota la nostra oferta formativa. S'ofereixen cursos adaptats per estrangers, per joves i majors que vulguin accedir a aquests estudis que un dia no pogueren accedir. Vaig decidir tornar a estudiar pel fet de voler tindre un futur millor i vaig agarrar informació en internet i em vaig ir al centre a distància de Berenguer per a poder cursar tant el treball i els estudis al mateix temps. Avui per avui estic estudiant un grau superior d'integració social. El poder estudiar a distància, l'avantatge que tens és que tu elegeixes els horaris que tu vols. Pots anar de matí, pots anar de vespre i pots combinar-ho en el teu treball. Facilitar estar a casa, estudiar més còmode, més... no sé, plantejar-t'ho tu de la manera que millor te vinga i tot això. Amb la FAPA tindran una bona base de coneixements per aconseguir-ho. Pienso que en el terreno laboral y aún con la edad que tengo, que no es fácil para justamente en temas laborales o para las empresas, pero sí que debe de haber algún punto donde, bueno, pues si he actualizado mis estudios y de alguna manera los he enriquecido, pues pueda resultar atractivo todavía en este mercado. Amb les noves tecnologies et serà més fàcil cursar idiomes i preparar-te per a les proves d'accés que només la FAPA t'ofereix. La veritat que ha sigut una experiència molt bona perquè mai m'havia pensat parlar el valencià. Tinc la certificació i una possibilitat de trobar un treball que almenys esté considerat així a València. Jo soc mestre i faig ús del CEP per a l'educació del dia a dia, en idiomes, en el meu cas, idiomes, com l'anglès o el valencià, el coneixement personal. És una manera d'obrir-me més portes, no només així en Espanya, sinó a nivell més internacional. I recorda. És públic i gratuït. Fes FPA. Sigues valent. I sigues valenta. Inicia el teu procés d'aprenentatge, inicia els teus estudis per a poder accedir posteriorment a altres estudis o al món laboral. Obrit oportunitats. Generalitat Valenciana.